La comèdia dels bessons, de Plaute, patrocinat per Sartic Joestar, el mateix que em deixa els llibres de Berserk. Això és una obra de teatre d'un autor romà, d'acord, que va viure abans de Crist, per tant, de moment és l'obra més antiga que he llegit. És una comèdia graciosa, senzilla, basada en l'equívoc, d'acord? És a dir, la confusió de dos germans bessons que són a la mateixa ciutat per motius X i un pensen que és l'altre i d'aquí ve la confusió i la gràcia. Concretament, un és un home casat que odia la dona, no suporta la seva sogra i es veu amb una cortesana, i l'altre és un mariner que viu una vida plena d'aventures i que cerca el seu germà perdut. En el moment que el germà mariner va a la ciutat de l'altre, es confonen i clar, aquí és on ve la gràcia. Al final, cada un és feliç quan agafa la vida de l'altre, d'acord? Aquesta obra de teatre tracta coses molt típiques, però és perquè Plaute va escampar aquesta mena d'humor, per tant, és el gran mèrit. És una història ràpida i efectiva, ja ho veig, però està molt bé.